ens ho diu la història d'un vell poble que hi habitava un monstre fa molts anys. Diuen que treia foc per les orelles i per la boca, pel nas i pels queixals. És el Mormon, el monstre de Banyoles, que man, que menjava persones. És el Mormon, el monstre de Banyoles, una parrilla i sense fer de revestall. Com veureu, tenia tanta gana que s'empassava els bous de tres en tres. I els cavallers que amb ell volien brega se'ls entrapava com qui no menja res. És el Mormon, el monstre de Banyoles, que man, que menjava persones. És el Mormon, el monstre de Banyoles, una perdia sense fer de revestall. Però la gent de tota la contrada un pacte en gràcia amb ell varen signar, donant-li cols, patates i albergínies perquè aquell monstre es tornés vegetarià. És el Mormon, el monstre de Banyoles, que man, que menjava persones. És el Mormon, el monstre de Banyoles, una perdia sense fer de revestall. És el Mormon,